Són les inconfusibles veus del cor infantil d'Amics de la Unió. Una setmana després del seu triomf al certamant de corals de Tolosa, Granollers ha reconegut el seu èxit amb una recepció a l'Ajuntament. L'alcalde Josep Mayoral ha lliurat aquesta fotografia donada de les columnes de la porxada, la que té l'escut de la ciutat, a la presidenta d'Amics de la Unió, Marina Garreny. En 47 anys d'història és la primera vegada que un cor de l'Estat guanya el certamen de Tolosa. El triomf ha arribat dos anys després de la victòria a Luxemburg al concurs Let de People 5, que va coronar la formació com la millor coral d'Europa. El director del Cor Infantil, Josep Vilà, ha destacat que el mèrit pertany sobretot als cantaires i a les seves famílies i ha confessat que per ell, el primer premi a Tolosa tanca un cicle personal. Una mica és la la, la finalització d'un cicle, no, en el que doncs quan jo tenia 20 anys viatjava a aquest certament eh, a doncs a aprendre i finalment, eh, al cap dels anys doncs eh, pugnar amb un cor meu a treure un primer premi. Per tant, doncs, té aquest aspecte doncs, emocional eh, uh, uh, molt més important que, que el que podria tenir qualsevol altre certamen.